Potser sí que la sanitat està malament perquè li falten recursos, però no perquè la gent que treballa en sanitat no sigui una gran gent i uns professionals magnífics. Com diuen en castellà, i els bombers igual, o més encara, perquè, de fet, que això són mostres de com va la cosa. Així que demà a la manifestació tothom, vale? Avui tenim una gent que ha estat durant molt de temps, una setmana o més, o 12 dies, acampada aquí al racó del Campanar, que és del Servei d'Assistència Domiciliària, i que, com sabeu, porten una lluita que ens la volen explicar directament, i per això els hi donem la paraula, per quan vulguin. Molt bé. Amb la companya Laura, que ve cap aquí, explicarem. Suposo que sabeu què és el SAT. Vam estar acampades del dia 2 al 6. Bé, suposo que sabeu el que és el SAT, si no us expliquem. És el Servei d'Atenció Domiciliària. L'Ajuntament licita una empresa privada perquè es faci el servei. Anem a tots els domicilis de la ciutat, anem a 1.250 domicilis cada dia, amb gent amb dependència, amb gent amb discapacitat, amb persones de salut mental, amb nens, i tenim nens que els portem al col·legi. Vull dir que és un servei ampli per tota la ciutat. Nosaltres com a treballadores reclamem tota una sèrie de coses perquè en principi no volem empreses privades. Estem per la defensa dels serveis públics, perquè això és directament de l'Ajuntament. Ens trobem amb molts problemes perquè l'empresa, estem precàries, i l'empresa que vol el màxim benefici. Aleshores, la companya us explicarà què és tot el que reclamem. Doncs això, l'empresa privada és qui són les que paguen. Primer, l'usuari. L'usuari no està ben atès. L'usuari li poden anar de dilluns a divendres 5 persones diferents. Vull dir, una dolenta gestió, però dolenta gestió. La nostra empresa ara a Sabadell del SAT és d'Accent Social, que és del Florentino Pérez. Aleshores, l'han canviat el nom, és Clece, és la mateix que Clece, però li van canviar el nom. A l'octubre, els dies del referèndum, van canviar el nom per Accent Social, tota una estratègia ben posada. Aleshores, tenen fundacions i s'emmascaren amb altres fundacions. Ja sabeu que són multiserveis, que tenen jardineria, construcció, i no tenen ni idea del que és treballar amb les persones discapacitades o amb les persones que no poden valer-se per si mateixes, i que nosaltres anem a les cases a fer-li la dutxa, a fer-li la higiene, a fer-li una compra, perquè no poden sortir, perquè tenen una dependència. Aleshores, ens sembla molt fort el que està fent aquest Ajuntament. Des del 2014 estem lluitant perquè es faci la municipalització i no hi ha manera. S'estan veient en la resta de l'estat espanyol altres municipalitzacions i va estupenda. I aquí no hi ha diners, És que són molts, són 370 treballadores al carrer. Allà al costat d'ells anem, perquè sabem qui són els polítics. Anem al costat on viuen i no ens veuen, som invisibles. Ara la companya us explicarà el que reclamem les treballadores. Els usuaris, en definitiva, fem la nostra feina i estan contents amb nosaltres, però no podem a més. No podem perquè depèn de l'empresa, les normes de l'empresa. Bé, aquesta és la companya Laura, ¿vale? Hola, bon dia. El que nosaltres reclamem és la municipalització ja, equips de protecció individual, no tenim els guants que ens donen, ens entra aigua, es trenquen quan fem higienes, les botes que ens donen per entrar a les dutxes patinem i ens fem mal.
Ajudes tècniques, fa un any que estem demanant grues, llits, ens estem fent molt mal l'esquena, ens l'estem trencant i no podem, estem agafant baixes, però el problema és que si agafem baixes ens treuen diners. Llavors, què passa? No podem, o sigui, no arribem a final de mes. Què passa? Que no agafem les baixes i anem a treballar medicades. Ens droguen per anar a treballar. Tenim una preocupació que és l'onada de calor. L'any passat ens marejàvem al mig del carrer i l'empresa espera't allà 5 minuts i ja tornes. I així anem totes. Deixar de ser càrrega tant física com emocional, millor contracte, hi ha companyes que tenen 15 hores de contracte i amb això tenen d'agafar 2 treballs, tenen que treballar pel matí, tarda o nit i llavors això no hi ha manera de mantenir les nostres famílies. El que demanem és que ens cuidin millor perquè així podem nosaltres cuidar millor els nostres usuaris i sobretot protecció als usuaris i a les treballadores. L'altre dia va haver una agressió sexual a un barri d'aquí de Sabadell i l'empresa l'únic que li va dir que es prengués una tila i que seguís treballant. L'estem demanant que hi hagi més policia a les 7 o de les 7 a les 10 de la nit i no ens fan cas. No importa això, som números. Si hi ha qualsevol persona que no sabia què era això i vol fer alguna pregunta, doncs no sé, vosaltres mateixos. Jo preguntaria quines accions més teniu previstes perquè això tiri endavant, perquè si cal, doncs aquí ja sabeu, podeu comptar amb nosaltres també. Bueno, en principi demà tothom al carrer. La sanitat és la nostra sanitat, t'ho juro, és que no pot ser. I ens han demanat també que el SAT també intervindrà. Està Marea de pensionistes, sanitaris del Taulí, ens anirem des d'aquí fins al Taulí i allà llegirem els manifestos. Nosaltres com a SAT, ara s'està negociant el conveni, el 6è conveni de treballadores familiars de Catalunya. Aleshores, per primera vegada CGT està en el conveni, en la mesa negociadora. Aleshores, estem darrere d'això, estem en reunions, estem enviant coses, propostes pel nou conveni. Doncs hi ha unes companyes del SAT del Prat de Llobregat que estan pendents de fer una altra acampada allà al Prat al setembre-octubre. Aleshores estem ahí connectant amb tots els SATs de tot l'estat espanyol. A Pamplona l'han municipalitzat el SAT. Estan encantades, o sigui, no té res a veure, és un altre món. No té res a veure amb una empresa privada. A Jerez de la Frontera també l'han municipalitzat. Aleshores estem pendents ahí de tots els SATs i de fer suport tota l'estona. I d'entrada, el que vam dir a l'acampada és que tornarem al carrer, tornarem i tornarem. I ara s'espera aquesta del Prat de Llobregat, que la farem juntes, i quan passi la del Prat tornarem al Nadal nosaltres una altra vegada, que a més ens hem posat allà amb un permís que hem demanat a l'Ajuntament, hem enviat un correu i la primera acampada que vam fer aquest any al desembre, al Nadal del 2022, vam fer una i aquesta no ens van contestar. Aquesta no ens van contestar, però ens van contestar el dia d'abans, dient que no hi havia disponibilitat de lloc. Els vam posar sí o sí. És dir que tornarem al carrer, tornarem les vegades que sigui. I a més estem unides al SAT amb Marea de Pensionistes que se concentren una vegada al mes i estem aquí amb ells tots els mesos. Vull dir que a les properes qualsevol que sàpiga que el tercer i el primer dia de mes, de cada mes, estem aquí amb els pensionistes també parlant del SAT. Què? Va! Vinga!